entès que fas... Per què no vas a ballar? A la pròxima venim. Hola. Guapo. Quanta estona fa que no et faig un petó? Massa. I quanta estona fa que espero el meu regal? No tens prou amb mi de regal? Tu et tinc cada dia. Quants en fas? Això no es pregunta, Enric. I el Max? On s'ha ficat? Pots comptar, deu estar esperant-se en algun racó que arribi l'hora de marxar. Doncs a mi em sembla que s'ho està passant prou bé, eh? Jo sóc superfan de la Velvet. Ja has vist actuar abans? L'altre dia, el Dietrich. La tia es passa un ou. Un 9 i mig. Jo li posaria una matrícula. No saps quins braços? Doncs si tan calent et fot, què esperes? Però si va amb una tia. Potser és la seva germana. O és el típic casat que s'ho fa amb tios. N'aprofitaré quan es quedi sol per tantejar-lo. Bones. Ei. Hola, preciós. Seu. Saps qui m'acaba de trucar? Qui? El tio del dimarts, que se li va la pinça. Què volia? Repetir? Ara al·lucinareu. M'ha convidat a anar a San Francisco la setmana que ve. Que té uns amics i no sé què, i que si m'hi apunto. Jo flipo, tio. És aquest encant que tinc. I tu què li has dit? Que sí, que jo a San Francisco m'hi anava encantat. Però amb el meu Edu. I si comencem a estalviar hi podem anar aquest estiu. Molaria anar-hi al juny pel dia de l'orgull gai?